Recentment, este passat divendres ha sigut el Dia Internacional de la Fertilitat i per parlar d'això avui tenim el doctor Enric Trullent, un ginecòleg especialista concretament en reproducció. Molt bon dia, Enric. O doctor Trullent, no sé, a vegades estos... Primer, crec que hauríem de diferenciar d'alguna manera entre infertilitat, no? Que és el que vindria a partir d'este Dia Internacional, i l'esterilitat. No? Quina diferència hi ha? A la nostra cultura, la cultura europea, la cultura llatina, diferenciem l'esterilitat de la infertilitat. Al final, si vols, és tot el mateix, al final perquè és no tenir un fill viu a casa. Però diferenciem la dona que no es queda embarassada de la dona que aconsegueix embarassos, però aquests embarassos no arriben a bon port. Ho englobes en la dona, però els homes també podem ser, en aquest cas, estèrils, no? Em sembla? No som infèrtils o sí? Aviam, sembla un tema de parelles, habitualment. La participació pot ser d'un, de l'altre o mixta, i de vegades és desconeguda. O sigui que en aquest sentit hi hauria una diferenciació per sexes, no sé si en quins casos et pots arribar a trobar, o en general, si tens dades més globals, no sé si Terres de l'Ebre, Catalunya. Com estirien això, les causes? Hi ha més esterilitat per homes, per dones? El que més ens pesa actualment és el retard de la maternitat. Això va en detriment de la fertilitat femenina. O sigui que les dones o les parelles, diguéssim, es volen quedar embarassades més tard, no? Com es diria? Abans, en quina època o quina edat se solia tindre i ara a quina hora busquem? Perquè aquí hi havia diferència també, no? De buscar i a vegades dir no buscat, però que surt. Ja. Abans la gent sortia de casa casant-se, a vegades ben joves, amb 20 anys, i l'embaràs venia quan venia. Hi havia qui es quedava molt aviat, hi havia qui li costava més temps. I actualment la gent formen parelles més tard i es plantegen el tenir fills més tard. I actualment ja estem per damunt dels 30 anys de l'edat del primer fill. Del primer? Per damunt dels 30? Dels 30. I moltes de les parelles que consulten per problemes de reproducció estan la dona per damunt dels 35 anys. I quins són aquests problemes? Evidentment, com deies, fer-se més gran també comporta que no estigués, no sé com dir-ho, en un període menys fèrtil, i que això pugui anar portant complicacions, ja no només també a l'hora de quedar-se embarassada, sinó durant la gestació, durant el part. Sí. Cada vegada és més freqüent trobar-nos a les consultes d'embarassades de risc, normalment, gestants que tenen més de 40 anys. I hi ha problemes inherents al ser gran, que és la hipertensió, la diabetes, altres problemes mèdics que apareixen més freqüentment conforme avança l'edat, i això comporta que siguin gestacions de risc. Perquè quina seria, no sé si dir-ho, el cicle vital reproductiu o fèrtil de... no sé si diferenciar-ho entre un home i una dona, perquè clarament són diferents. Considerem que la fertilitat de la dona decau de manera important a partir dels 35 anys. Per tant, és important plantejar-se tenir un primer fill al voltant dels 30, perquè a partir dels 35 la fertilitat decau molt ràpidament. A l'home la decaiguda és més paulatina. Es considera que es manté fertilitat fins a edats avançades, més enllà dels 55-60 anys, però la capacitat reproductiva va de baixada possiblement a partir dels 45-50 a l'home. I això estem parlant de les causes, diguéssim, naturals per les quals tenim carència, diguéssim, de fertilitat, però també hi ha motius, no sé si dir-ne no naturals o simplement que s'escapen de l'habitual, que no van lligats a l'edat. Correcte. Hi ha patologies que afecten tant a l'home com a la dona. Hi ha sements que tenen menys contingut d'espermatozoides, hi ha edats joves, hi ha dones que tenen menys
òvuls als ovaris del que tocaria per la seva edat. O hi ha dones que han tingut algun procés infecciós o alguna malaltia, com pot ser l'endometriosi, que alteren les trompes i que dificulten que es pugui produir la fecundació. I això són circumstàncies que ens hi trobem. A part d'això, també cada vegada és més freqüent que dones soles o dones que tenen parella femenina es plantegen la maternitat i, per tant, entren dins el gruix de persones que consulten per temes de fertilitat. Dins de les causes que diem, o sigui, no dins del cicle de la vida, han pitjorat també els anys perquè, tal com vivim actualment, no sé, tenim més fatiga, també efectes com contaminació, coses així, ens afecten a la fertilitat. De tant en tant van sortint estudis que a vegades, ostres, ens estirem els cabells perquè no deixen massa bona posició. L'estil de vida està clar que influeix en la qualitat tant dels òvuls com dels espermatozoides i afecta la fertilitat. En l'home, el sedentarisme, el tabaquisme, altres substàncies i el fet de portar una vida molt sedentària comporten una disminució de la qualitat de l'esperma. Els homes, en les dones també hi hauria... A les dones és que és un factor més a llarg termini. L'home produeix milions d'espermatozoides cada dia. La dona naix en tots els seus òvuls i no en produeix. Només en destrueix. El màxim número d'òvuls als ovaris se produeix quan una dona és un fetus de 5 mesos al ventre de sa mare. I a partir d'aquest moment se comencen a destruir i quan arriben a la pubertat, les dones ja han perdut molta de la dotació d'ovocists que tenien a l'ovari. I al llarg dels anys de vida reproductiva acaben consumint-los tots. I no se'n produeixen. Només se gasten i es destrueixen. Inclús durant l'embaràs se'n gasten. Durant l'embaràs també? Sí. No sé si és un mite o que la gent creu que quan estàs embarassat, clar, com no tens la regla, entre cometes, no deixes de perdre òvuls o destruir, com dius. No hi ha ovulacions, però es van destruint òvuls igualment. I com és aquesta destrucció? Perquè a més deies que fins a la pubertat, que és quan se comença a tindre la menstruació, ja se'n destrueixen. Sí, abans ja. És una destrucció interna. Ui, queda molt malament dit, exterioritzat, ha quedat molt malament. Sí, a dins dels ovaris estan els òvuls embolcallats en un altre grup de cèl·lules que es diuen cèl·lules del fol·licle, els fol·licles. I dintre els fol·licles aquests estan en una fase d'adormits, diguem, fins que es desperten. I qui els diu que es desperten? Doncs normalment els fol·licles del voltant. Els fol·licles del voltant els hi van fent polsades, els fan despertar. I sempre hi ha un pool d'uns quants fol·licles que es desperten alhora. I d'aquestos, abans de la pubertat, no n'hi ha cap que arribi a la mida per ser ovulat. I en la vida reproductiva, un d'ells arriba a l'ovulació i els altres se van quedant pel camí. I cada mes potser s'estan gastant tots els òvuls. Curiós. Parlàvem de l'edat ideal per a ser pares o ser mares, sobretot, que les dones tinguin el factor pot ser clau, però fins a quin moment se podria ser mare, no? Vull dir, estirant molt, encara que siguin complicacions i tal, una dona fins quan és fèrtil? Hi ha un consens en el món de la reproducció, que no està a la llei pròpiament dita, de practicar tècniques de reproducció assistida fins a un límit de 50 anys a la dona. També, quant a l'edat de l'home, es considera que més enllà dels 55 anys ja no és apte per a fer tècniques de reproducció. Està clar que més enllà dels 40 i sobretot dels 45 anys contemplem també l'estat de salut global de la dona. No arriba tothom en les mateixes condicions de salut a una edat determinada. Hi ha gent que als 40 anys ja té problemes i hi ha gent que als 50 està molt sa. I fora o sigui, algo que es pot escapar completament a
este procés, diguéssim, natural, seria una mica la congelació d'òvuls, també d'espermatozoides, no? Que crec que en aquest sistema fa uns anys vam sentir el cas d'una dona que va ser mare als 70, no sé quants, 72, 75 anys. Clar, en aquest sentit, o sigui, de forma natural el cos ja no t'ho permet tindre o sigui, engendrar-lo. Sí, Llavors, correcte. el procés de l'embaràs i de parir deu ser supercomplicat. Pues sí. I de risc, de molt risc. Sí, sí. Jo si tingués pèl ho tindria de punta. Sí. Des de la barba. Pues sí. Està clar que és esgarrifós. En aquest sentit va ser, bueno, precisament va ser notícia perquè no és habitual trobar-te en aquests casos, suposo que no t'hi has trobat. No, no m'he trobat, no. I no ho recomanaries, tampoc? La legislació d'aquí només permet una circumstància d'aquestes quan una filla no té úter i té ovaris, la seva mare pot portar al món al net. És curiós. Això permet llei. És molt curiós, no? A més, a vegades ens queixem que la legislació va molt per darrere de la realitat. En aquest cas potser va inclús per davant. No sé si deu haver molts casos que acabin fent això. Estem parlant d'una circumstància molt excepcional. Hauria de ser una dona que o bé no té úter o bé l'ha perdut per algun problema de salut i que té ovaris i que, per tant, té capacitat de produir embrions amb els seus òvuls i en esperma de la seva parella o del donant. I l'úter, que és l'única circumstància en què es permet el ventre de lloguer. No és de lloguer perquè és dins la família, però l'utilitza el ventre d'una tercera persona per a portar una vida. Precisament, abans que ho diguessis, estava pensant en això del ventre de lloguer, molta polèmica que ha portat en els últims... Potser ja no se n'està parlant tant, però va haver mesos que se'n va parlar moltíssim. Com és actualment aquesta situació a Espanya? La legislació espanyola és molt permissiva en alguns aspectes i això ha comentat que, per exemple, que parelles de lesbianes o dones soles vinguin aquí a fer-se tècniques de reproducció que no està permès als seus països de l'entorn europeu. I, en canvi, el tema del ventre de lloguer, que és el que han de recórrer les parelles homosexuals o masculins, com els pares, no està permès en aquest país. I, en canvi, sí que està permès a països de l'est i als Estats Units. I és allà on se va. O sigui, tot i que es permet, hi ha certes restriccions, no? Poden acudir... No sé si fora d'això, d'aquestes tipologies, hi ha algunes altres permissions / restriccions. No? Perquè, o sigui, si tu ets una parella que ho ha intentat de forma natural durant molts anys, en quin moment se pot o es permet acudir a altres sistemes de fertilitat o d'embaràs? Se recomana fer un estudi d'esterilitat a qualsevol parella que porti més d'un any tenint relacions sexuals desprotegides. Inclús a partir dels 35 anys no cal esperar un any, sinó a partir dels 6 mesos. Recomana fer els estudis per detectar possibles factors que mermen la capacitat reproductiva. Dintre del sistema públic, condicions per a poder accedir a tècniques de reproducció assistida per la via pública n'hi ha diverses. Una d'elles és no tenir fill previ en la mateixa parella. Tu pots tenir fills d'una relació prèvia, però estàs amb una nova parella, en aquesta parella no tens fills, portes un temps intentant-ho i pots sotmetre't a tècniques de reproducció assistida a la via pública. Requisits també quant a l'edat. Dones de més de 40 anys no se'ls fan tècniques de reproducció assistida a via pública i els marits de més de 55 tampoc. I que cap dels dos no tingui feta, per exemple, una vasectomia o una lligadura de tropes. Perquè si has fet això, vol dir que no... A més, tècniques que en principi no són reversibles. No sé si pot haver algun cas, alguna cirurgia molt, però que se fa per sempre. Això. No sé si ha quedat ara algun
plantejament, no? A més, estem parlant potser també molt d'un tema tabú encara entre les parelles. Clar, evidentment, si vols ser mare, pare, solter, tens altres opcions, a part del que hem dit, però, ostres, les parelles a vegades que ho intenten i no hi ha manera, com ho viuen? Doncs està clar que el factor psicològic és molt important en aquest tipus de consultes. I cada vegada que proves d'aconseguir un embaràs i no aconsegueixes, doncs vas acumulant ansietat. Venen a vegades parelles ja molt tocades. Si han provat alguna tècnica, si porten molt de temps buscant, tot això està clar que els afecta psicològicament i cal donar-los una mica de suport al respecte. I a vegades se fan tècniques i es aconsegueix un embaràs però que no acaba bé i llavors encara es lia més la cosa. Però bé, també quan entrem en el món de les tècniques de reproducció, els mentalitzem de com han d'anar les coses i perquè no portin sorpreses. En el sentit que de vegades al primer intent no s'assoleix l'embaràs tampoc i cal fer replantejaments en funció de com van anar les coses. Quin seria el procés o sigui, en el moment en què no es poden tindre fills o que veus que s'ha intentat i tal, s'han fet les proves, veus que no hi ha possibilitats, què es fa a partir d'aquí? Quines són les diferents vies? Com és el procés o els diferents processos? De tècniques de reproducció assistida, la més simple és la inseminació artificial. És una tècnica que és bona, però només per a uns quants. Normalment se reserva a esterilitat d'origen desconegut en parelles joves i que no portin massa temps en buscar l'embaràs. Si porten més de 3 anys, es considera una esterilitat de llarga durada, ja no són massa candidats a inseminacions. La inseminació consisteix en introduir dins del cos de la dona, dins de l'úter, esperma ja separat espermatozoides separats del plasma seminal, preparats al laboratori, de manera que seleccionem els espermatozoides que són de més bona qualitat perquè arribin amb més facilitat a l'òvul per fecundar-lo dins del mateix cos. A la dona a vegades li donen un tractament de suport per estimular una mica la producció hormonal. Aquesta és la tècnica més bàsica. Després està la fecundació in vitro. La fecundació in vitro és una tècnica que consisteix en estimular els ovaris de la dona perquè produïsquen, no que produïsquen, per aprofitar aquella dotzena d'òvuls que hem comentat que cada mes se perdrien. Aquests òvuls que han despertat i que si no els donen menjar no creixen, els donen menjar tots, perquè tots creixen i llavors obtindre'ls mitjançant una punxada a través de la vagina i la dona dormida. I una vegada aconseguit els òvuls, se fecunden al laboratori en l'esperma de la parella i es cultiven els embrions durant un període de 3 a 5 dies. Se selecciona aquell embrió que té més bones característiques i se'l transfereix al cos de la dona. I si hi ha més embrions de bones característiques, se congelen per a poder-los transferir en un altre cicle sense haver de tornar a estimular la dona. M'he explicat? Sí, crec que sí. He intentat imaginar i, és complex, evidentment, però a veure, a vegades és el que et trobes, no? Tu t'hi trobes, suposo, no sé si a diari, però bastant. Digues. No, hi ha una altra tècnica de recurs, que és la que a vegades cal agafar com a plaer o placer, que és l'adopció d'embrions. Si s'ha intentat en òvuls propis i no s'ha aconseguit, si l'opció de recorrir a uns òvuls d'una donant jove sana no és acceptable o no es pot arribar, hi ha la possibilitat d'adoptar embrions que han sobrat de tècniques de reproducció d'altres parelles i que, en compte de destruir-los, decideixen les parelles que els han fet, donar-los l'adopció perquè els puguin engendrar altres parelles o altres dones. Com a últim, per anar acabant ja així ràpid, a part del que hem dit de tindre fills més jove, què podem fer per a millorar d'alguna manera la nostra fertilitat? Portar un estil de vida saludable.
Això sembla que sigui la solució que teniu per a tot, no? No és la resposta que teniu sempre els metges, que és bastant evident, però, no sé, coses més concretes, que el que deies d'estar moltes hores assegut, per exemple, ve a partir d'aquí, no? Vull dir, si tu et vas aixecant de tant en tant, entre altres coses, ajudes a ser més fèrtil. Sí. Els testicles estan en una bossa, perquè per a produir espermatozoides cal que estigui el testicle a una temperatura inferior a la del cos. Sí, s'ha de cuidar bé, evidentment, no? Sí, té lògica, no? Però a vegades, quan has de treballar, no tens altra. Portar-los molt arrapadets al cos, està clar que això no els fa cap benefici. Convé que vagin... Així, el tipus de roba interior fa molt. A part d'estar més assentat o menys, no? Deu fer, vull dir, no és el mateix una roba interior que te'ls posa ben amunt. Ostres, que malament està sonant. Potser no és el mateix que per la nit donar apetit de soltar el tema. No? Sí. Bé, doncs ens quedem en aquests consells, ens acaba el temps. Moltes gràcies, doctor Enric Trullent. En una altra ocasió ja parlarem més perquè crec que el món de la fertilitat i de l'esterilitat també se podria parlar moltíssim més. Moltes gràcies. Molt bé.